Molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts. Són les 7 i un minut del dimarts 19 de maig. Comencem aquest segon programa de Fem Muixeranga a casa. Aquest segon programa que volem començar primer que res donant les gràcies a la Fúmiga, que no ho vam dir la setmana passada, que ens ha cedit o ens ha deixat gastar una de les seues cançons, la versió que tenen de la Muixeranga per a esta capçalera que acabeu de veure i per a les falques, així que moltíssimes gràcies. I estic així, al meu costat tinc la meva companya Marisa Esteve. Molt bona vesprada, Marisa. Hola, bona vesprada a tots. Com estàs? Pues molt bé, així estem de nou en el Fem Muixeranga a casa número 2. Que... Jo estic molt contenta. Jo estic molt content també, Marisa, i estic molt content perquè durant esta setmana, el programa de la setmana passada, l'han vist més de 500 persones entre Facebook i YouTube, perquè una vegada acaba el programa en directe a Facebook, el pengem a YouTube. I res, i simplement això, l'han vist més de 500 persones, 230 persones el van veure en directe, que per a ser un primer programa i per a ser una colla modesta, jo crec que són molt bones xifres. I simplement això. Quin programa teniu avui per davant, Marisa? Pues tenim un programa molt interessant. Me veus bé? M'escoltes bé? Jo t'escolto molt bé, sí que te veig en un poquet de retras, però bueno, Marisa, són les coses del directe i podem arribar fins on podem arribar. Me donava la sensació, no sóc jo, que me maneja a colps, és la xarxa. Bueno, us conte, tenim un programa molt bonic perquè, a més, estrenem o recuperem, millor dit, una secció de l'anterior etapa radiofònica, que és Cuc amb l'Ullet, que en esta nova etapa el portarà el nostre company Raül i va anar per tota l'horta per a parlar en totes les colles i associacions de cultura popular o altres que per el seu interès o especial objectius volem destacar així en el Fem Muixeranga a casa. Després, també tenim, com no, la part més important del nostre programa, que són les entrevistes, i abans d'esta entrevista de Raül també tenim una colla convidada, en aquest cas la Muixeranga de la Vall d'Albaida, que esta setmana és el convidat perquè era un dels nostres convidats del 6è torrent de Muixerangues i estan així amb nosaltres avui per a contar-nos com porten estos mesos tancats a casa i un poquet de la seva activitat. També estrenem una altra secció avui, que és la literatura de mà del nostre company Josep, el Pegolí, tot el món el coneix perquè ell és molt sociable i se porta bé en tot el món i ell té la seva secció de poesia, crec que va avui la cosa. I per acabar, el nostre company David, com la setmana passada, que va estrenar la seva secció Dies com aquell, ens parlarà d'aquell dia i aquella actuació que vam fer al Teatre El Principal, que va ser l'homenatge a Paco Muñoz. Una actuació molt xula que ell ens va contar i ens va dir ahí totes les cosetes. Molt bé. Així que estem preparats i... Un programa, com sempre, molt atapeït de continguts, però abans que res, Marisa, abans que començar, crec que tens alguna pista sobre un personatge misteriós per a donar-me, no és així? Sí, posem en marxa també, com la setmana passada, la nostra secció, el personatge misteriós. Donarem pistes al llarg del programa i la gent que ens està veient pot ficar baix en els comentaris quin personatge pensen que pot ser. La primera pista d'este personatge misteriós és que va néixer a Alcoi, és alcoià. Així que penseu personatges coneguts d'Alcoi. Jo vaig a fixar una pregunta perquè, a poc a poc nosaltres també anem familiaritzant-nos amb això i he descobert que podem posar preguntes al xat, així que acabé de posar una pregunta que podeu contestar. Qui creus que és el personatge misteriós d'avui? De moment només tenim una pista, recordeu que anirem donant pistes durant el programa. A banda d'això, també recordeu-vos que podeu gastar el xat, he vist que ja tenim algun comentari, ens saluden, ens diuen bona vesprada i que molt bon programa, moltes gràcies. Nosaltres anem a començar i comencem amb, com bé comentaves, Marisa, comencem amb aquest bloc principal que és l'entrevista. L'entrevista avui als nostres companys de la Vall d'Albaida, que tenim el nostre company Josep Lluís. Molt bona vesprada, Josep Lluís. Hola, molt bona vesprada i moltes gràcies per convidar-nos.
Gràcies a tu Hola, per atendre la Lluís, trucada. què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Passant de la millor manera que podem i sabem este període, no? Clar, este període tan estrany que ens ha tocat viure. Bueno, com comentàvem, tu eres el portaveu de la Muixeranga de la Vall d'Albaida. Has vingut ahir, tot oficial i tot, Que bonico. Sí, des de la distància, bueno, portar un poc a tota la colla, no?, esta entrevista i una peça que ens identifica millor és la camisa, no? Així que... Molt bé, ara parlarem de la camisa. Vosaltres sou convidats o éreu convidats del 6è Torrent de Muixerangues que organitzàvem nosaltres per al juliol i que desgraciadament pues, se farà per a l'any que ve, per a 2021. Era la vostra primera actuació fora de lo que és de la vostra comarca? No, no, ja en van fer diverses. La primera trobada, si parlem de trobades, va ser la Marxeranga a l'estiu de l'any passat i després, i una trobada que recordem molt bé, va ser la de les companyes de la Muixeranga de la Plana, a Vilanova d'Alcolea en octubre. Serien, si no recorde mal... Tenim molts amics en la Muixeranga de la Plana, molt bona gent. I, escolta'm, Josep Lluís, vosaltres sou una colla de nova creació. Quant de temps, quan s'haveu format? Sou de les últimes del panorama muixeranguer, no?, si no m'equivoque. Sí, nosaltres, aquell grup d'amics i amigues que vam iniciar tota aquesta locura, vam arrencar ja pel novembre del 2018. O vam començar els assajos ja d'una manera més sèria ja al desembre, actuant a plaça per primera vegada a les festes de Sant Antoni d'Ontinyent, en gener del 19. És a dir, ara, desembre-gener vam fer el nostre primer aniversari. Un any sencer, ahir, en la vostra comarca. I ara vos ha pillat aquesta situació, no? Però bueno... Sí, la veritat és que ens ha pillat un poc a punt de despegar, no? Perquè havíem fet un any verdaderament increïble, cap de nosaltres ens esperàvem aconseguir-hi fer tot el que vam fer, més de 12 actuacions. Ara fa un ratet el company Benjam ha dit el número de figures, 74 figures assolides en plaça en un any. Això està molt bé. Fa cosa d'un mes vam entrar a la federació, el repertori de 3 altures pràcticament exhaurit i 4 figures de 4 altures també assolides a plaça. Vull dir que estàvem en un moment, com dic, d'espera, ens ha pillat el bypass un poc ahir, però bé, ens adaptem i... Pues a frena de col, però bueno, tot el que s'assoli ja no es perd i ser primer any en tot el que veu aconseguit està de categoria, està molt bé. Quanta gent sou en la colla? Ara mateix és complicat, a vegades dir quanta gent som activa, no? Però estaríem per damunt de les 40 persones ara mateix. Sí. Molt bé. Estaríem entre 40 i 50 ara mateix. Molt bé. Després del Covid esperem que també, però ho veurem. Sí, jo crec que sí, perquè encara n'hi haurà més ganes. I tots porteu esta camisa verda que portes avui, que és el vostre emblema. La camisa és una peça molt simbòlica per a les colles muixerangueres. La vostra, l'heu escollit verda per algun motiu? Bueno, quan vam començar érem molt conscients que no teníem ni pressupost ni recursos per a idear la camisa i fer-la, i vam començar una camisa blanca, que és allò que tot el món tenim en casa. L'habitual. Sí, però el verd i un poc aquella metàfora i paral·lelisme amb l'oliva, que l'oliva és el cultiu per excel·lència predominant en la nostra comarca, el volíem tindre present. Vam començar tenint-lo present amb els mocadors, era més barat tindre'l allí que no plantejar-se la camisa tan pronte, però ja quan, en aquest any magnífic, també hem ingressat algunes cosetes i hem pogut plantejar-se la camisa. Vam passar d'un verd oliva a un verd més lluminós, un poc seguint la línia de la jove, no? Un verd verdaderament fluorescent, que es vegera molt bé, que també d'alguna forma reflexarà la idea d'una colla jove, una colla que respecta la tradició, que la promou i al mateix temps també té que aportar la seva veu i les seves formes de fer muixeranga. La seva idiosincràsia particular, molt bé. Clar que sí. I a més de confinament, com hem comentat, haveu parat completament l'activitat, com totes les colles, com recomanen les autoritats sanitàries, però dins de la colla o totes les colles fem alguna coseta, alguna activitat per a que l'activitat social, les relacions socials entre els membres i les sòcies no pare, no? Vosaltres haveu fet alguna cosa pareguda? Nosaltres, com bé dius, tota l'activitat bàsicament s'ha reduït a xarxes socials i burocràcia. Burocràcia perquè una colla d'un any és molt jove i encara té molt de papeleo per fer.
I xarxes socials hem fet una campanya Sentiment de Colla que intentàvem recollir experiències i moments que eren molt especials per a membres de la colla i plasmar-ho a les xarxes socials. Hem estrenat el canal de YouTube, també un poc per a en els televisors dels membres de la colla poder posar aquestes figures emblemàtiques que ens han marcat tantíssim i ens vegem les cares a les assemblees mensuals. I en aquestes assemblees és inevitable que hi hagi un punt de veure's les cares, de desitjar-se el millor i seguir, com tu bé dius, d'alguna manera connectades. Clar. I per a fer tot això organitzeu d'alguna manera, perquè, clar, tot això és treball que cal un poquet dirigir, des d'alguna assemblea, com tu bé dius, o alguna directiva, o com s'organitzeu? Sí, nosaltres, bé, des de l'inici, conforme anaven eixint necessitats de feina, anàvem, establint comissions. I tenim diferents comissions per àrees de treball i després una assemblea mensual, que és la que decideix tot allò concernent, que s'enix de l'àmbit de discrecionalitat de cada comissió de treball. Aleshores tenim la nostra comissió de comunicació, que estaria xarxes socials, portaveu i burocràcia, l'àrea, social o de comboi, l'àrea de treball de tècnica, imprescindible, no? I després, com parlàvem abans, de vestimenta també. És una àrea necessària, no? També per a comprar camises, demanar-ne i totes aquestes coses, no menys important. El que és la botiga i la indumentària. I què projectes teniu cap al futur? Teniu actuacions que estan parades per a poder reprendre-les quan mos deixen? O teniu algun projecte en ment? Alguna futura trobada vostra? Teniu algun dia especial per a dir este dia és el nostre i mos agradaria fer algo que mos toque més el cor? Alguna coseta així? Sí, bé, sé per on va la pregunta, no? Les magnífiques diades i tan boniques que són per a totes les colles. Nosaltres, per capacitat i també per arran del Covid, la nostra diada particular no l'hem plantejat encara. Sí que és cert que teníem ara per aquest calendari 3-4 actuacions tancades, que ens feien molta il·lusió, la trobada d'escoles en valencià, la diada de la Moixeranga de Xàtiva i la vostra. Ja em va comentar el vostre president que la posposarem un anyet, carregarem forces i il·lusió i d'ací un any ens veurem, de totes formes. Molt bé, molt bé. Així que així se'ns planteja un poc l'any. Hi ha alguna actuació així que tenim encara que no sabem molt bé si acabarà fent-se o no, perquè, com bé dius, estem molt pendents de les recomanacions sanitàries i ahir no podem fer més. Això és el més important. Algun missatge per a tots els membres i amigues de la vostra colla, moixaranguers, moixarangueres, que t'estan veient, d'ànim per a aquesta situació? Sí, bé, jo penso que parlo en nom de tota la colla i de molta gent moixaranguera. Les solucions mèdiques no sabem quan vindran, però les solucions socials les tenim clares, les estem veient i són l'empatia, la unió, la solidaritat, i d'això els moixaranguers i moixarangueres en sabem bona cosa, no? Sí. Així que continuem alimentant el moviment moixaranguer, que té un potencial increïble i en moments tan crítics com aquest es veu, no? Com aquests valors refloten i ens fan viure i estar el millor possible. Molt bé, Josep Lluís. Doncs moltíssimes gràcies, de veritat, de nou, en nom de la colla, per participar en aquest programa. Esperem que hagis estat a gust. Moltíssim. I per nosaltres, pues, ja estaria. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Josep Lluís. I es veurem sempre, segur, promptet en les places. Almenys l'any que ve es vegem. Segur. Prepareu aquesta comissió de comboi. Està fet, està fet. Vinga, un beset. Adéu, passem una vesprada. Gràcies. Adéu. Em quede mirant-vos, Sí, perfecte. Nosaltres continuem el nostre programa. Ara, com sempre, com totes les setmanes, arriba el moment d'escoltar una cançó. Esta setmana hem triat una cançó d'un grup al que també estimem molt, que és el Diluvi. Un grup també de les comarques centrals, de tota la part de l'Alcoià i de per allà baix. I una cançó també que forma part del seu penúltim disc, que era Ànima, i és una cançó que segur que us encanta a tots i que es diu Vell Record. Allà anem.
Fem Muixeranga a casa, un programa audiovisual en directe al voltant de la cultura popular valenciana. Fem Muixeranga a casa, de la Muixeranga, la Torrentina. Molt bé, així ha estat la cançó. Nosaltres continuem, tenim una secció que la veritat és que ens fa molt de goig poder presentar, perquè és la tornada al programa d'una secció de l'anterior etapa, de l'etapa radiofònica, que és Cuca amb l'Ullet. Cuca amb l'Ullet que ara, en esta nova etapa, s'encarregarà de portar endavant el nostre company Raül. Molt bona vesprada, Raül. Bona vesprada, companys, companyes, i salutacions a tot el món. Deia que és una secció heredada, però que crec que té algun tipus de canvis, no? Conta'ns. Sí, bueno, el Cucam Lullet edició audiovisual anem a dedicar-lo al moviment associatiu. I és una manera també de conèixer la nostra comarca, Torrent. Estem a Torrent, però realment la nostra colla és una colla que arreplega a amics i amigues de pràcticament tota la comarca de l'Horta Sud. Des de la colla jo crec que també fomentem aquest sentiment de comarca i què millor que conèixer la nostra comarca coneguent el moviment associatiu i el conjunt de les entitats i ciutadanes que existeixen al nostre voltant. I això és un poc la idea del Cucam Lullet. Molt bé, i avui en el primer programa, per aquesta estrena, per aquesta posada de llarg, a quin s'has portat? Val, bueno, abans que res, vaig a donar-vos la segona pista del personatge misteriós. La segona pista del personatge misteriós, sí. Molt bé. Anem a fer-lo. Val, bueno, pues la segona pista, la primera recordeu que era d'Alcoi, el personatge, i la segona pista és que és un cantautor en valencià. Molt bé. Bueno, doncs ahí queda dit. Recordeu que podeu contestar, tota la gent que ens esteu veient podeu contestar a través del xat o a través de la pregunta que hem posat en el xat directament, que ens arribarà millor encara. Així que... Per així vaig. Així que, pues, res, Raül. Bueno, a quin s'has portat? Encara no ens ho has dit. Sí, bueno, si parlem de comarca l'Horta Sud i parlem de moviment associatiu, pues parlem de Julio Huerta. Julio Huerta és educador social i és la persona que coordina la Fundació Horta Sud, que ara ens explicarà en què consisteix. Molt bé, Raül. Bona vesprada, Julio. Bona vesprada i moltes gràcies per la invitació. Molt bé, per res, Julio. Bueno, eres el primer dels nostres convidats en aquesta secció de Cucam Lullet i conta'ns què és això de la Fundació Horta Sud, a què se dediqueu. Bueno, molt bé. Pues és tot un honor ser la primera persona que obri aquesta etapa del programa. Res, molt breu, la Fundació Horta Sud és una entitat que naix en l'any 1972 a la comarca, concretament a Torrent, i la seva missió és enfortir el moviment associatiu, crear una societat civil, autònoma, en capacitat crítica, en consciència de comarca i en consciència sobretot de la realitat que s'envolta, perquè si no hi ha consciència de lo que tenim al voltant, és molt difícil transformar aquesta realitat o millorar-la. Molt bé, clar. Hem de dir que jo avui he estat mirant dades de la nostra comarca i al final estem parlant al voltant de 2.000 associacions, no? Sí, és possible que més, A veure, tenim un problema en el tema dels registres. Els registres, el que donen la informació és de la quantitat d'associacions que se donen d'alta, però no és molt habitual que se donen de baixa o quan una associació no té activitat que faci efectiva aquesta baixa del registre d'associacions. És possible, per els càlculs que té la Fundació i l'estudi que va fer fa un any, que siguin més de 2.000 i que s'acosten més a 3.000 entitats vives en la comarca de l'Horta Sud i que representen també un motor econòmic i social molt important, molt important. I precisament ara, en aquest moment de crisi, si pensem què és el que ha passat en aquesta crisi, deixant la crisi sanitària i pensant en el tema social,
s'han suspès totes les festes, les falles, la primera festa que se va suspendre, i si pensem les falles estan organitzades per el moviment associatiu faller. I quin impacte econòmic, quin impacte social és la suspensió de les falles? Doncs és el moviment associatiu. Però si pensem més enllà, la Setmana Santa, la fira, les festes, etc., gran part de tota aquesta activitat social festiva està en mans del moviment associatiu. Però no només això, s'han suspès totes les activitats extraescolars. La gran majoria de les activitats extraescolars estan en mans del moviment associatiu. I tota l'activitat social dels pobles, que està en mans del moviment associatiu. L'impacte econòmic que representa això és important. L'impacte social és brutal i tindrem que tirar mà del moviment associatiu per a reconstruir la part social, psicològica de la nostra comarca. Però n'hi ha que fer atenció, perquè a vegades s'oblida també l'impacte econòmic, l'impacte també en llocs de treball. Calculem que és possible que més de 3.000 llocs de treball estiguen directament, depenent del moviment associatiu en la comarca de l'Horta Sud, estiguen en risc. És de veure que són contractes temporals, a hores, parcials, etc., però no és una quantitat despreciable. Sí, jo he estat mirant este matí l'estudi d'avaluació que comentaves, que comentava Julio, que se va fer fa un any, i, bueno, clar, les dades són molt significatives, no? Quan parleu de que som 200.000 persones, les persones associades a la nostra comarca, però també digueu que estem parlant al voltant de 60 milions d'ingressos el que genera el moviment associatiu, no? Sí. Nosaltres com a colla, també ho dia Julio, no? Tot el que és el món de la festa, no? Pues, nosaltres com a colla també hem tingut que suspendre molts actes que teníem convidats, com la nostra trobada i alguna actuació que teníem en municipi de fora de la nostra, inclús de la nostra comarca. De les activitats o programes o serveis que esteu donant en aquell moment, Julio, durant el confinament, el moviment associatiu està viu, està confinat, passen coses en la nostra comarca. Conta'ns un poc el dia a dia d'aquestes setmanes. Abans de contar-te això, simplement, i per acabar l'anterior tema, crec que és superimportant que comencem a mesurar quin és l'impacte que té el moviment associatiu als nostres municipis. I per a mesurar n'hi ha que sistematitzar la replegada de dades. Això és fonamental per a saber des de les pròpies entitats la importància que tenim a l'hora de donar vida als nostres pobles. I en això tanquem el tema anterior. El moviment associatiu en època de confinament, de crisi, etc. Estem vivint una situació històrica que mai en la vida les persones que estem vives hem viscut. I això és un moment històric que en aquest moment en què moltes administracions públiques han desaparegut, que agafaves el telèfon per a fer alguna gestió i no n'hi havia ningú, que els tràmits burocràtics s'han paralitzat, el moviment associatiu ha donat un pas endavant i s'ha recomposat, s'ha refet i sobretot ha donat resposta a les necessitats més bàsiques importants. Bancs d'aliments, repartiment de dinar, baixar la bolsa de fem de les persones majors que no poden baixar-la, fer mascaretes, visseres, donar classes de música, de tot tipus de taller, etc. Ha estat allí. I estarà, perquè ara hem de reconstruir, una vegada se passi la crisi, ha de reconstruir-se tota la comarca i tots els nostres municipis. La intel·ligència col·lectiva, el saber del moviment associatiu serà necessari per a la reconstrucció dels nostres municipis. Molt bé. Jo crec que això és un poc el missatge que hem de donar, que el moviment associatiu altra vegada està ahí, ha donat un pas endavant i en una situació com aquesta ha demostrat la capacitat que té d'arribar i de donar resposta
a les necessitats dels nostres veïns i veïnes. Moltes gràcies, Julio. Molts ànims i que la Fundació estigui a tope, no? en el vostre objectiu que has comentat d'enfortir el moviment associatiu i des dels drets humans, des de la democràcia, i ahir també es trobareu a la colla. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres per la invitació. Se m'ha quedat curt. Estic a la vostra disposició sempre que vulgueu. Un beset a tots, molt d'ànim i endavant. Gràcies. Gràcies. Raül, espectacular, molt interessant, i sí que és veritat, sí que és veritat que el món associatiu ha estat en aquesta situació a l'altura de les circumstàncies i continua ahí, al peu, al carrer. Clar, i recordeu que... I hem de recordar que el moviment associatiu principalment està format per persones voluntàries que estan donant el seu temps per als altres. Sí. Molt bé, doncs Raül, moltíssimes gràcies per la teva secció. Seguim... Estarem a la White a veure què ens portes en les properes setmanes. La veritat és que ha sigut un inici molt interessant. Estarem atents. Adéu. Moltíssimes gràcies. Adéu, Raül. I nosaltres continuem, com sabeu, el programa de continuar. I tenim una secció fixa. Tornem al món de la moixeranga. Tenim la secció de l'àrea tècnica, que com sabeu el nostre mestre, Batiste, ve a parlar-nos de figures. Avui ens ve a parlar d'una figura que és l'encontre, que és una figura que, per puntualitzar una cosa que apareix al vídeo, perquè sabeu que ell no pot participar en directe per temes laborals, com ell explica, la torrentina hem aconseguit fer en assajos, però no hem pogut portar mai a plaça de forma neta. Sempre que l'hem portat, la vam portar el 2017 sobretot, la vam fer en forma de pinya. Llavors, les imatges que veureu i els vídeos són en pinya, però bueno, són amb finalitat explicativa per a recolzar aquesta explicació de la figura que fa el nostre mestre. Així que anem cap allà. Tenim una setmana més amb nosaltres el nostre mestre, Batiste, que ara mateix sembla ser que com sempre tenim algun problema d'estos d'última hora en directe, així que si te sembla bé, Marisa, el que anem a fer entra o no entra? No pot entrar ara mateix, però... Bueno, no te preocupes, però n'hi ha plans B, sempre n'hi ha plans B. Ara enseguida entrarà Batiste en aquesta secció seua de la tècnica explicant a tots una figura, com la setmana passada i com totes les setmanes explicarà una figura. Esta setmana li toca el torn a l'encontre. Bueno, l'encontre... Marisa, crec que el que podem fer, perquè sempre tenim plans, és passar a la següent secció de moment, la següent secció que és l'altra secció nova, que és la del nostre company Pegolí. Així que... Pues deixem l'encontre per a un poquet després, quan el meu company Néstor puga solucionar els problemes tècnics, i donem la benvinguda al meu amic Josep el Pegolí. Josep, estàs per ahí, Tete? Estic aquí. Ahí estàs. Com estàs? Com portes això? Estirant-te el moño, tu en lo social i sociable que eres? Però els altres que estirem, que estem en fase 1, poden anar a fer-me la cerveseta dels companys. Però això estàs ja en el sobreviure, perquè ja t'has fet la cerveseta amb els amics i amb les amigues. No, encara no. Allà a les 8:30. Vinga, conta-mos, quina és la teua secció? Que estrenes avui, secció? La secció meva és de literatura, poesia en valencià, però tota escrit per gent de Pego. Ai, te van a fer ambaixador del teu poble, Josep. Estic enamorat del meu poble. Això està molt bé, conta'ns. I de la torrentina també, Ai. Bueno, i què tens per ahir? Pues tinc una poesia més dedicat pel meu poble, però abans tinc que dir la tercera pista del personatge misteriós. Ai, atents tots. A veure, ja tenim el Calcoe, no? Exactament. La segona era que és un cantant valencià i la tercera és que va formar part de la nova cançó. Bueno, jo crec que en això ja les coses més encaminades. Qui ho sàpia, ahí se pot escriure el que ja pense més o menys que pot ser, ahí baix ho pot dir. Pues bé, dit això, vaig a començar la meva poesia. Espero que us agradi.
Al cor porta tatuat el misteri de la Marjal, les àuries del Bullent, la façana de l'Alba i l'udol d'un llop baix la lluna, que em fa de fita. Sovint m'encenc a regolfades d'aire i m'adorc en aquest silenci de les vesprades. I per les nits file cap d'ells de núvols i somnis. Soc aixina de sempre, perquè per sort ningú no ha aconseguit canviar-me. Hasta sí. Molt bé, Pegolí, molt bé. Que guati. Però vamos, Quin això... artista que tenim a la colla. Quin artista. Això d'on l'has tret? Això de cosecha pròpia. Mare meua, això és collita pròpia? Això és collita pròpia. Che. Això n'hi ha que publicar un llibre del Pegolí. El Ajuntament de Pego, per favor. Tranquil·la. Bueno, jo sé... Això tu vas per la Figuereta, vas per la Marjal i tix. Dime, Néstor. Que coincidís amb Marisa, que la veritat és que eres un artista, que tot el que fas ho fas bé i que m'ha agradat moltíssim aquest poema. Però, sentint-ho molt, nosaltres hem de continuar el nostre programa. Ja saps com van les coses del directe. Així que moltíssimes gràcies per participar. Molt bonico, Josep. Ens veiem en propers programes. Adeu. Adeu. I nosaltres continuem el nostre programa. Tinc una mala notícia i és que no podrem posar avui la secció de l'àrea tècnica perquè m'està donant alguns problemes el vídeo. Així que no passa res, és una bona notícia, però és una bona notícia. És una bona notícia per a la persona que ve ara, que és David, que té l'última secció i que podrà compensar amb aquests minuts que haurien d'anar dedicats a la secció de l'àrea tècnica, podrà menjar-se'ls ells. Així que, David, què te pareix? Què te pareix la A notícia? tota la gent ahí esperant la setmana que ve a veure aquesta figura de l'encontre com és, i segur que estan ahí pendents tota la setmana sense dormir. Ahí. Bueno, muy buenas tardes, otra vez, otro día más aquí a Fem Musaranga, tu programa que vamos, el que no puede faltar los martes en directo, ya sabéis. Pues nada, hoy yo os voy a llevar a un sitio muy bonito, espectacular, como ha dicho Marisa, me lo ha destripado un poquito. Pero bueno, a mí me gusta dar la sorpresa, pero no pasa nada porque el sitio es el que es y el día el que fue. Y así os lo voy a contar. Era el 21 de mayo del 2016 y nos avisaron, yo creo que con muy pocos días, me parece que fue un jueves o un viernes. Detalla, David, crec que tenim un vídeo per ahí, així que anem a veure-lo, tu mentre continua explicant. Sí, vale. Pues si el vídeo ha entrado, lo que estaréis viendo exactamente, no os equivocáis, es el principal, el Teatro Principal de Valencia. Para nosotros todo un honor que nos avisaran, nos dijeran, bueno, si podemos actuar en el Principal, a un homenaje que se le hizo a Paco Muñoz, que todos conocemos a Paco Muñoz por sus canciones infantiles en valenciano, y bueno, un personaje entrañable y además tuvimos el gusto de conocer una bellísima persona. Entonces, sí, molt estimat. Cuando nos avisan, y aunque no tuviéramos tiempo, nosotros entonces priorizábamos muchísimo el tema de educación, o sea, nos movía más el corazón que cualquier otra cosa para las actuaciones, y que nos llamaran para hacer un homenaje a este personaje tan fabuloso, a este hombre tan entrañable, nos encantó. Así que ni cortos ni perezosos, pusimos listas, juntemos la gente y la colla es la que era. No llevábamos un año todavía de colla y éramos muy poca gente. De hecho, fueron 4 niños i 8 adultos. Estem veient en el vídeo que la veritat és que vos vau apanyar, jo no estava encara en aquell moment en la colla, vos vau apanyar amb poca gent, i el que m'estic fixant és que el vídeo la veritat és que és un plaer fer actuacions
que tenen darrere una producció tan gran, perquè la veritat és que estan traient uns planos espectaculars, uns primers planos molt brutals. El Néstor siempre se fija en la cualidad. Nosotros alucinamos por todos los lados, o sea, todo estaba súper organizado, las cámaras, nosotros, la entrada nuestra, todo fue súper organizado y nosotros encantadísimos. Y bueno, y luego es eso, al no tener casi gente, lo que sí que teníamos eran muchos valientes, para tan pocas personas, muchísimos valientes. Y de hecho estaréis viendo un Alcoyanet que casi se hace sin piña, y un guionet, que es una figura caminada. Exactamente, pues es una figura caminada que, si os dais cuenta, ese pilar de 3 camina solamente de 2 primeros mans, el de darrere y el de davant, y bueno, pero conseguimos arrancar la lágrima en los ojos de Paco Muñoz, que estaba ahí mismo en el escenario con nosotros, y fue, vamos, es un momento, sobre todo una emoción del momento, todos con la piel de gallina. Impresionaba, sí. Impresionante. Un día, una mañana, que bueno, nosotros ya vernos en Valencia, en la puerta del teatro principal, ya era para nosotros el no va más. Con que entrar dentro y poder hacer esto, y lo agradecido que fue el señor Paco con nosotros, veréis ahora unas fotos que nos hicimos con él. Mira, estem veient ara mateix, heu acabat ja la figura i esteu ara aplaudint a Paco, i ara mateix, Paco, esteu parlant amb ell. Sí, tuvo un momento, un rato, se puede decir, para nosotros. A él le encantó la sorpresa porque él no esperaba. Vídeo, la veritat, m'ha encantat. Todo esto fue después de ver un montón de colegios cantando sus canciones. O sea, es que estuvo muy bien. Aquella mañana nosotros disfrutamos mucho del espectáculo, del homenaje que le dieron todas las escuelas del país a Paco, y fue realmente increíble. Y el día no acabó ahí, claro. Como siempre en las secciones intentamos abarcar un poquito más de lo que es el acto, es el día. Teníamos por la tarde un ensayo. Esto habla el atropello de actos y de ensayos que llevábamos para ser el primer año. Antes nos hablaba este chico de la Vall d'Albaida, Josep Lluís, sí, nos estaba hablando de todos los actos que han tenido, y es que el primer año, no sé, si lo coges muy bien y los aceptas todos porque tienes muchísimas ganas de hacer, es que no paras. Nosotros teníamos esa misma tarde del Teatro Principal un ensayo en la plaza, a ver si no me equivoco, es la plaza del Ollers. Sí, en Alaquàs. Y ahí probó una familia para nosotros muy importante en la Colla, es la familia de Nieves y Pedro y su hija Lucía y Roser. Y probaron ahí, en esa plaza del Sollers de Alaquàs. Ellos ya eran amigos de muchísimo tiempo, pero bueno, fue su inicio, sus bautizos, como los llamamos cuando te subimos por primera vez y te rodamos. Y esto, entonces, una familia que se ha quedado para nosotros en nuestros corazones y en nuestra Colla para muchísimo tiempo. Y bueno, y también deciros que al día siguiente, por la mañana, teníamos una carchofada en el Parque del Dichois de Alaquàs. Es que era un no parar, empezaba a ser... Si el viernes por la tarde o noche no tenías acto, ya era un lujo, porque luego el sábado y el domingo era un no parar. Y cuando no tenías nada, te ibas a buscarlo. O bien actuabas en un castillo de fuegos artificiales o en el Porrat de no sé cuántos. Era un no parar. Entonces, pues a eso os quería llevaros aquel día, aquellos momentos en los que la Colla era tan valiente, tan decidida, y que en pocas palabras la liábamos parda. Bueno, continuem liant-la, a la nostra manera també. Sí, ahora un poquito más preparados y más organizados, pero sí. Pero bueno, son unos momentos y unos tiempos que no hay que olvidar, que son nuestros
pasado y nuestra formación com a colla. Els inicis sempre són molt de boom, no? Perquè n'hi ha moltes ganes. Les colles passen per moltes etapes, com a qualsevol associació, i sí, jo recordo aquest primer any que era un boom perquè, com deia David, teníem ahir dissabte, diumenge, vesprada del matí i a vegades hasta per la nit. O sigui, era impressionant. Jo me recordo d'aquesta situació en el principal i va ser una de les primeres que en un joc tan emblemàtic me recordo els camerins, que estaven tots nerviosos perquè no havíem entrat en un camerí en la vida, ahí en totes les jovenetes del camerí, i eren 8 adults. O sigui, jo vull transmetre, aprofitar la secció de David per a transmetre la idea a totes les colles, ja no només a la nostra, de que no tenia que tindre vergonya. O sigui, eren 8 adults en una actuació en el principal i ho passaren de categoria, a la gent li agrada moltíssim, us aplaudiren moltíssim, a Paco Muñoz li encantà, i estem parlant de 8 adults i 4 xiquets, o sigui, 12 persones. I jo crec que va quedar molt digne per a una colla que, pues, això, que no portava un any. Y dicho y hecho. También hay que decir que las figuras de 3 alturas, que son las que se suelen hacer al inicio de las collas, pues son un poco, bueno, son bastante más seguras y más fáciles de organizar que no ya las figuras más altas. Claro. Y necesitas menos gente, pero bueno, aún así, cierto es que 8 personas para caminar un guionet o para hacer un alcoyanet son 8 valientes, y es lo que era la musaranga torrentina, y lo es. Solamente que ahora en otras figuras, en otros actos más importantes o menos, pero es lo que es. La colla torrentina siempre ha sido una colla de valientes y de, clar que sí, David. de echar pa'lante. Doncs moltes gràcies, David, per estar una setmana més amb nosaltres. Però abans de que te'n vagis, crec que tens una última cosa a dir-nos. Pot ser? Una cosita, una pista sobre el personaje misterioso. Ese personatge misteriós que estem buscant. Sí. Anem per recapitular, Vale. per recapitular, perquè sembla ser que avui el xat està un poquet així més animat que la setmana passada, però encara ningú s'ha animat a dir qui, a especular sobre qui porque és no se ha puesto tan fácil. Recordeu que tenim 3 pistes de moment, que és que estem buscant una persona que va néixer al COI, una persona que és un cantautor en valencià, i una persona... Què més? Quina ha sigut la tercera pista? Que no La 4. Sí, però, clar, però de moment no n'he dit 2. Falta una tercera que s'ha dit i que no recordo ara mateix. Ai, mare. Ah, que va formar part de la nova cançó. Ai. Clar, és que esta l'hauria... Claro, la del Pegolí, efectivament. És que en aquest moment estava molt ocupat intentant solucionar el problema. Vale, pues ahí va la mía. I ara falta la A ver, quarta, escuchar. així que, per favor, si algú té una idea de qui pot ser, que ho pose en el chat o en la pregunta. Escuchar. Ahí va la mía. Su primer disco se va a llamar La Fera Feroche. Ahí lo tenéis. El seu primer disc es va dir La Fera Feroche. Molt bé, jo crec que ja està. Sí, señor. Està bastant clar, així que, per favor... Uy, Pegolí ya lo sabe. Pegolí ja ho sap, però Pegolí ara mateix no... Bueno, pues moltíssimes gràcies, David, una setmana més. La gent ens diu per missatges a les xarxes socials que la teva secció és una de les que més els agrada. La veritat és que és un plaer poder recordar estos moments i fer aquestes reflexions sobre la moixeranga. Molt bé, pues Marisa, nosaltres pues adeu. Continuem i adeu, David. Tenim una mala notícia, com sempre, com totes les setmanes, i és que s'acaba el programa. Emoticono. ¿No se pueden posar emoticonos por ahí? No, bueno, sí, es podria, però si ja hem tingut problemes per a fer en 4 seccions, no anem a complicar més. No te demanem més. Nosaltres som... Però podem posar un avatar, que ara està de moda. Avatar moixaranguer. Què o què? Anem mirant-ho per a la setmana següent. M'agrada la notícia, Marisa. Jo ho llanço ahí, la proposta. M'agrada aquesta proposta, Marisa, ho estudiarem. Nosaltres hem de donar per acabat el programa, però a última hora acaba d'entrar un comentari preguntant si és l'Ovidi. Tu què creus, Marisa? Efectivament. Ovidi Montllor. L'ha endevinat Miquel Panjus Leache,
Així que moltíssimes... Si encara estàs mirant-nos, manifesta't, perquè has de donar-nos les teves dades perquè t'hem de fer arribar el gallifante que has guanyat. Gallifante. Bueno, aprofitem per a totes les empreses que ens estan mirant, a veure si ens donen algun patrocini per a tota aquesta gent que està encertant el nostre concurs del personatge misteriós. Alguna cosa s'han d'emportar, clar que sí. Pues molt bé, Marisa, ara sí. Moltes gràcies per estar tu també una setmana més amb nosaltres. Gràcies a tu, Néstor, és un plaer, ja ho saps. Recordeu que la setmana que ve recuperarem aquesta secció que no ha pogut entrar avui de la tècnica. Per la nostra part, això és tot. Així que... Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos una setmana més. Adéu. Adéu.